Mica en mica es va configurant la Festa Major de Terrassa 2018. La setmana passada coneixíem el cartell i aquest dilluns ja sabem qui serà el pregoner. Millor dit, les pregoneres. Es tracta de les futbolistes terrassenques Vicky Losada i Marta Corredera. Totes dues són internacionals i juguen al màxim nivell competitiu. Losada al Barça i Corredera a l'Atlético de Madrid. Pertanyen a una generació de futbolistes que han aconseguit situar el futbol femení en un estatus mediàtic que fins ara mai havia tingut. Hola a todos. Bueno, he tenido la suerte de recibir una llamada por parte del alcalde de nuestra ciudad y para mí es un honor poder formar parte del pregón este año y también agradecer que valoren el deporte femenino, que es muy muy bueno en nuestra ciudad y en toda Cataluña. Así que nada, nos vemos el día 29 de julio allí. Un besito. Hola a tots, terrassencs i terrassenques. Estic molt feliç de poder compartir aquest dia amb vosaltres. Per mi és un orgull. Sempre intento portar el nom de la ciutat d'arreu on vaig i em fa immensament feliç estar amb vosaltres el dia del pregó de la Festa Major. Ens veiem aviat. Petons! Vicky Losada és la capitana del Futbol Club Barcelona i internacional amb la selecció espanyola. Va començar el camp parellada. Amb només 15 anys ja va debutar amb el Barça, club al qual ha fet la major part de la seva carrera amb només dos parèntesis per jugar a Estats Units i Anglaterra. El 9 de juny del 2015 es va convertir en la primera jugadora espanyola en marcar un gol en la fase final d'un Mundial. Marta Corredera es va formar al Sabadell abans de debutar amb l'Espanyol. Després va fitxar pel Barça i més tard per l'Arsenal Ladies. Les dues últimes temporades ha guanyat la Lliga amb l'Atlético. Totes dues van coincidir al Barça i a l'Arsenal. Ara, però, són rivals esportives en els dos millors equips del moment a Espanya. Les matalasseres aquest any s'han endut la Lliga en un frec-a-frec amb les blaugranes. Dissabte que ve, però, es tornen a enfrontar en la final de la Copa de la Reina.